Benvinguts al podcast Sentiment Lleidatà. Què tal? Benvinguts a un nou podcast de Sentiment Lleidatà. Jo sóc el Pol Muyor i amb mi, com sempre, està el Pol Empordanès. Hola, Pol, què tal? Molt bones, Pol. Avui us portem una nova tertúlia i amb periodistes. Tenim a l'Oriol Jové, del Picat Ràdio. Hola, Oriol, què tal? Un plaer que estiguis avui amb nosaltres. Hola, què tal? Bona tarda. I també estarà amb nosaltres, de UAU, el Xavi Lasso. Hola, Xavi, què tal? Hola, encantat d'estar aquí. Pol, explica'ns el menú d'avui. Doncs avui farem el postpartit d'aquesta victòria contra la Unió Esportiva Olot, farem les 3 seccions del canal i, com no, farem la prèvia. Si et sembla, Pol, començarem a parlar d'aquesta victòria del Lleida Esportiu al Camp d'Esports contra l'Olot. Doncs sí, era un partit molt important, veníem amb els ànims baixos ja que era molt difícil aconseguir l'objectiu, però el Lleida va guanyar 2-1. Comencem primer amb aquest 11, va sortir amb Pau Torres, José Ruiz, Simic, Fol, Chavero, Marc Martínez, Raúl González, Abel Molinero, Torras, Alfa i Abraham Minero. Us vull preguntar si us ha sorprès aquest 11. Home, bé, primer de tot, deixeu-me dir que és un plaer estar aquí amb vosaltres perquè gràcies, ja feia setmanes que ho estàvem mirant i no trobàvem el dia i al final, mira, doncs estic content de poder estar finalment amb vosaltres, amb els Pols. Sobre l'alineació, bé, si no m'equivoco, perquè parlo de memòria, crec que hi havia un parell de canvis, no? El lateral esquerre que torna a Abraham després d'estar sancionat. Sí. I després un canvi que és, tornava Raúl, no? Després de ser suplent a Tarragona i el sacrificat en aquest cas era Soriano. Potser un 11 més ofensiu del que havia plantejat Molo a Tarragona. I he de dir que, vaja, crec que s'assembla bastant a l'11 tipus del que hem anat veient aquesta temporada. Sí que és veritat que Cano no acaba d'entrar. A la prèvia li vaig preguntar molt què passava amb Cano, no? Perquè a Tarragona tampoc hi va ser. I no, va dir que era tema físic, però que estava bé i mira, al final doncs, el vam poder veure a la segona part, però sembla que tampoc va acabar del tot fi. Llavors, jo crec que dins de tot era un 11, no diré previsible, però sí que pot ser de lo milloret que es podia treure. També a destacar la segona titularitat consecutiva d'Alfa Bagayoko, que era un jugador que al llarg d'aquesta temporada no l'estàvem veient gaire i ara sembla que Molo per aquest últim tram de temporada, també tenint en compte la lesió, no? L'operació de Neko Jauregui, doncs aposta per aquest jove futbolista de Lleida. Xavi, com vas veure tu aquesta alineació? Bueno, primer, igual que l'Oriol, encantat d'estar aquí debutant, perquè és així, amb aquest podcast. Sí, d'acord amb el que ha dit l'Oriol, sí que Molo va treure potser l'11 tipus, l'11 que millor podia treure, és a dir, potser un jugador podria haver estat, per exemple, Yasser en el puesto de Torres o algun canvi per l'estil, però sí que crec que va sortir amb el milloret que tenia. Sí que és veritat que, segons la meva consideració, si tu treus un 11 amb determinats jugadors, el que després no pots fer és jugar al que aquells jugadors no et sabran jugar. M'explico. Sí que és veritat que cada partit és un món i segons com es desenvolupa el partit o l'inici del partit, ja gairebé que jugues sol, sense pensar en una forma de jugar, però si tu jugant a casa treus els peloteros, treus a Marc Martínez, a Torres, treus a Abel, no crec que s'hagi de jugar com es va jugar diumenge. I crec que és un problema que ve passant durant gairebé tota la temporada. I després tema Alfa i tema Cano, sí que és veritat que va dir Molo, com ha dit l'Oriol, que Cano no estava del tot bé i és més, va acabar el partit lesionat. Va fer un parell de carreres i va fer una estirada gairebé al final del partit per intentar arribar a una bola i va acabar amb els isquios tiesos. Llavors, clar, Alfa, jo personalment sempre he pensat que per mi és un jugador revulsiu, sempre he pensat que Alfa de titular no et farà mai el que et fa de revulsiu i jo no hagués optat per Alfa personalment.
dels petits canvis que hi ha en aquesta alineació, com Abraham Minero, ja sabem que Molo confia molt a Abraham Minero, si no està sancionat, quasi sempre el fica, no? I també Raúl, que va tornar després de ser suplent a Tarragona i de quina manera va tornar amb 2 gols, un al començar als 20 segons 40 de començar el partit, una centrada i molt bon remat que va ficar el 1-0, després l'Olot va empatar, però una altra vegada Raúl de cap al minut 23 de la primera part doncs va ficar aquest 2-1 definitiu que tot es va solucionar a la primera part. Suposo que esteu molt contents amb Raúl, no? Bueno, és un jugador que necessitava també reivindicar-se. Per mi és dels jugadors a destacar de tota la temporada del Lleida. El desgast que fa al llarg dels 90 minuts és encomiable. Dubto molt que en treball hi hagi un davanter que superi a Raúl a la categoria. Com a molt l'igualarà, però superar-lo molt complicat. Però al final els davanters viuen del gol i d'alguna manera a la primera que tinguis en un partit que la fiquis dins, doncs la veritat és que pel jugador és una dosi de confiança molt gran. Al final hi juguen molts estats d'ànim i si tu a la primera que tens la fiques dins, doncs la veritat és que ostres, enfoques el partit d'una manera molt diferent i si abans de la mitja hora doncs, no has fet 2, doncs ja ni t'ho dic, ja no només per afrontar el partit, sinó un tram final de la temporada en què necessites que els teus jugadors de dalt estiguin molt endollats i més tenint en compte que venies de fer un gol en els últims 5 partits. Vull dir que al final també era important que es guanyés amb solvència, però que en la figura individual de Raúl doncs, que marqués aquests 2 gols que li donen confiança tant a l'equip com al propi jugador. Bueno, Raúl la temporada passada no va marcar molts gols, sí que aquesta temporada està millorant molt les seves xifres golejadores. Per mi no és un killer, però sí que està marcant gols de penal, està marcant gols que en aquest partit, per exemple, ens va donar la victòria, no, Xavi? Sí, bueno, Raúl, de fet, a l'estiu està a punt de marxar a l'Hèrcules, o sigui, jo crec que gairebé ningú podria haver dit que Raúl ara mateix estigués fent aquesta temporada que està fent, perquè porta 8 gols i com ha dit l'Oriol, crec que és un dels jugadors destacables de la temporada, que en una primera fase un jugador et doni 8 gols més enllà del que et crea, el que et treballa, el que et genera i tot això, crec que sincerament Raúl per mi està sent el jugador de la temporada. I després amb el tema de l'Abraham Minero, per mi és un jugador molt vàlid. Crec que si està endollat pot fer molts bons partits, sí que no és Joan Oriol, evidentment que Joan Oriol per mi és el millor lateral esquerre de la categoria i sempre que el veig jugar gaudeixo moltíssim, jugui a Lleida o no, però per mi Abraham Minero, tenint en compte la plantilla que tenim aquest any, per mi és un jugador vàlid i que si el tens al 100% és totalment recomanable que jugui a titular, per suposat. A mi, si em permeteu afegir una cosa, vinculo un tema que ha deixat penjat el Pol, que és que el Lleida d'aquest any és molt diferent al Lleida de Molo de l'any passat, en el sentit que el Lleida de l'any passat, en termes golejadors, no era un Lleida dependent de Raúl González. Raúl González l'any passat era el quart màxim golejador de la plantilla l'any passat. O sigui, no era ni el primer, ni el segon, ni el tercer. És a dir, el màxim golejador va ser Chemi, després tenia per darrere Marc Martínez i a Eder. Sí, bueno, llavors, Raúl era un jugador que no jugava molt, tampoc, l'any passat. Clar, però a més, aquest any es troba amb que és la principal referència golejadora, un jugador que no havia tingut la continuïtat que potser aquest any està tenint per obligació, perquè a més fitxes un suplent i tens la mala sort de que ja no hi pots comptar al cap de 4 dies. Vull dir que ara mateix el Lleida és bastant dependent de Raúl González. Sí, clar. És important que estigui endollat. I quan ha jugat jo crec que s'ha notat, evidentment, jugar sense punta, per mi el futbol jugar sense punta és mortal, jo no ho faria mai si fos entrenador jugar sense un punta referencial. Sí que és veritat que heu dit que no és un killer, no és un jugador, una rata d'àrea, per dir-ho d'aquesta forma, encara que aquesta temporada n'ha marcat uns quants de gols de killers, però jo sí que em quedo amb les ganes de veure a Raúl amb un altre punta al costat. La temporada passada
tenia a Eder, però poques vegades Molo va optar per jugar amb 2 puntes clars. Sí que a vegades posava Raúl a la banda esquerra i Eder a dalt, però jo sincerament tenia moltes ganes de veure a Eneko Jauregui jugant amb Raúl, perquè el poc que he pogut veure de Jauregui a mi em va semblar un davanter molt vàlid, tenia el que no tenia Raúl, és a dir, anava molt bé per dalt, era molt més corpulent, doncs li donava uns complements al Raúl González que jo crec que encara hagués potenciat molt més el rendiment de Raúl. Podríem dir que és la parella com perfecta, no? Perquè cadascú tenia unes qualitats que l'altre no tenia i que junts era perfecte. I possiblement la baixa de Neko ha arribat en el pitjor moment de la temporada. Sí, totalment. A sobre tenien en compte les aspiracions del Lleida i una lesió, que no és ni una lesió, lo de Neko Jauregui, perquè van operar d'apendicitis i és algo que ningú es podia esperar, evidentment. Ho havien demanat molts cops, no, els aficionats, que juguéssim amb 2 puntes per obtindre, no, més ocasions de gol, i jo sobretot el que vull reconèixer de Raúl és el treball que fa, perquè està des del minut 1 fins al 90 treballant, pressionant, perseguint-la. Sí que no se veu gaire, sol se veu els gols, la feina bruta. Però això, sí, és una feina que s'ha de reconèixer a Raúl González. Sí, totalment. Si voleu, sí que és veritat que el partit es va fer en directe per l'streaming del Lleida Esportiu i doncs va fallar en alguns no, però en alguns altres una mica. Us vull preguntar com vau veure el Lleida durant el partit i us esperàveu que va passar, el resultat i tot? A veure, jo he de dir que el partit, entre el rol que tinc a la retransmissió de Lleida en joc i que l'streaming, doncs, com dieu, a mi també em va fallar, doncs, vaja, pràcticament em ficaria a roda del que pugui dir el Xavi, no? Però que al final és el que era el camp d'esports. Però bé, jo crec que qualsevol pla de partit, tant per lo bo i per lo dolent, és a dir, queda absolutament truncat al minut 1 amb el gol. És a dir, segurament el gol condiciona, no, segurament no segur, condiciona l'Olot, condiciona el Lleida també. És el que va passar una mica a Tarragona, però al revés. Clar, però és a dir, la situació quan la tens en contra, evidentment et canvia, però quan la tens a favor també et canvia. És a dir, a vegades això que es diu, no? De que, ostres, un gol matiner, encara que el facis a favor, a vegades allò que es diu, no? Hem marcat massa aviat. I jo crec que el marcar massa aviat, d'alguna manera, fa que l'Olot, que és un equip que al final no té res a perdre, perquè, evidentment, després de la derrota ja es va confirmar que estaria al grup de baix, doncs, evidentment, vagi amb tot i vam patir bastant i, afortunadament, no va arribar la sang al riu en el sentit de que a la segona part en van tenir unes quantes i també al segon tram de la primera que un altre dia haguessin anat dins i crec que això també és bona notícia, en el sentit de que Molo també destacava la solidesa defensiva que havia anat guanyant l'equip i no sé per què em fa la sensació que aquest partit a la primera volta no hagués acabat amb només un gol en contra. Vull dir que al final 3 punts són 3 punts. Jo crec que tots estarem d'acord en que no va ser el millor partit de controls de Lleida aquesta temporada, va estar bastant lluny de ser-ho, però mira, al final segurament hi ha partits que hem perdut, el del Barça de mateix, que vam estar molt millor i que al final t'emportes 0 punts i al final, vull dir, t'has de deixar d'estar de romansos i, com es diu a vegades, guanyar per lo civil o per lo criminal. Bueno, comentaves lo de la defensa. Sí que només com a la primera volta estàvem pitjor defensivament i podria ser que no haguéssim acabat només encaixant un gol. Però ahir la defensa no la vaig veure especialment bé. La vaig veure una mica tova. No sé, la primera part sí que durant l'equip el vaig veure molt intens perquè després de l'empat de l'Olot es va saber reposar i marcar el segon gol, però a la defensa durant la segona part la vaig veure una mica despistada, no sé. Sí, no, em refereixo més a un tema de sensacions, és a dir, al final
quants gols hem encaixat per errors puntuals, encara que defensivament el partit fos bo, no? Al final hem encaixat gols d'autèntics, d'errors absolutament individuals i bueno, en general no va ser un bon partit de l'equip, ni a dalt ni a darrere tampoc. Però mira, al final és el que intentava dir abans. Vull dir, en aquest partit, amb un altre rival o en un altre context o amb un davanter més no sé, amb més encert, no hagués acabat amb un gol en contra, segurament. Clar, jo, des del meu punt de vista, com heu dit, jo soc dels pocs afortunats, per dir-ho d'aquesta forma, sempre dic el mateix, que puc assistir als partits de forma presencial, i jo la sensació que vaig tenir és que el que em va agradar va ser que es va anar a pel partit des del minut 1, mai millor dit, perquè vam marcar al minut 1, però el que crec que no es pot fer és quan marques un gol a l'Olot, jugues a casa, ets el colista, no, contra el colista, em refereixo, no crec que hagis de tirar l'equip enrere. O sigui, després del gol del Lleida, l'equip es va tirar enrere i no va anar per un hipotètic segon gol. Sí que has tingut la sort, entre cometes, de tenir efectivitat i sobretot a la segona part, per mi va unes carències defensives a l'altura de partits com el del Nàstic, el de l'Espanyol. Què passa? Que aquesta vegada vam tenir la sort que no va entrar. Saps? Em direu que estic sent crític, però les carències defensives que té aquest equip amb gairebé tots els partits... Però és que, Xavi, aquest partit qualsevol altre dia el perds. Clar, és això. Sí que és veritat que al final són 3 punts i és l'important, vale? Però no crec que amb aquestes altures de temporada ens puguem permetre que arribin de forma tan clara, sobretot per les bandes, i amb pilotes mortes a dintre de l'àrea. Crec que tenim un problema amb els centrals, crec que ho he dit moltes vegades, que va ser un error no incorporar un central a l'estiu, tant a l'estiu com a l'hivern. Però perquè jo crec que Fall per mi és migcampista, no és central. Si poses a Fall de central, perds un gran migcampista i guanyes un central justet. Per mi la valoració és aquesta, i defensivament s'ha de millorar moltíssim, perquè si no ens marquen a cada partit i això, amb una hipotètica segona fase, lluitant per primera ref, crec que és crucial tenir seguretat defensiva i no hi ha bons símptomes, almenys en els darrers 3-4 partits. Sí, a veure, l'important era guanyar i se va guanyar, però també a destacar, Xavi, com has dit tu, que vam sortir amb ganes, que vam tenir efectivitat, perquè eren partits que ens fallaven molt això, però no podem jugar així contra el colista, però ni contra el colista ni contra ningú, perquè al final si volem optar, ara ja és molt difícil, però si volem optar a pujar a segona, doncs no podem fer aquests partits. Com has dit Oriol, Xavi i tothom, al final s'havia de guanyar i es va guanyar. Si ens hem de quedar amb alguna cosa, ens quedem amb això. I Xavi, una pregunta, perquè has dit lo de Fall, que el posaries al mig i que te guanyaries un central normalet. Estaves parlant de Nico, no? No, em referia... No, totalment no. Em referia a que sí, no sé si m'he explicat bé o no, ara mateix, però si poses a Fall de central, vers un gran migcampista, que és Fall jugant de migcampista. I si poses a Fall t'entenc. Guanyes a Fall de central, que per mi és un central molt justet. Sí que és correcte, amb els peus va bé, però és... La pregunta és, en tens algun de millor que un Fall normal? Clar, tens raó aquí. Per mi és un error no haver incorporat un central a l'hivern, perquè es va tenir l'oportunitat i no es va voler incorporar un central i molt va dir que ja confiava amb Fall i amb Nico. Va deixar marxar Diana, Lleida, recordem. Sí, va deixar marxar Diana perquè el cas Diana és un d'aquells casos que no sé si té alguna explicació raonable, però Diana no estava bé i mai va estar bé jugant de central a Lleida. Mai va donar senyals de confiança, però per mi l'error clamorós aquesta temporada és no haver fitxat un central de garanties, perquè crec que no en tenim ni un de central de garanties. Jo estic d'acord amb vosaltres perquè Fall per mi és... Dis. Anava a dir, tens a Soriano, tens a Simic, sí. Que vaja... A mi, sincerament, Simic és un central que s'ho deixa tot,
cada partit s'esforça al màxim i em consta que és un gran professional. Però Simic, durant molts partits, a mi no m'ha donat res de confiança. I ho he pensat sempre. Ha fet bons partits, ha fet bones actuacions, ha tingut bons partits, en definitiva, però Llavors, per mi no és una un pregunta. central referència. Digue'm. Per tu qui és el primer central del Lleida? És Simic, però és que aquest és el problema. Ja m'has contestat. Ja hem arribat al carrer. Aquest és el problema, que no s'ha incorporat per mi un central referència que sempre has tingut gairebé cada temporada. Jo estic molt d'acord i penso també que fora al mig del camp és dels millors de la categoria i en defensa no ho estava fent malament i no ho està fent malament, però clar, jo sí que potser no és un central al cap, o sigui, no és la seva posició, no? Després comento ràpid els canvis que va fer molt en aquest partit. Al minut 56 va entrar Yacer i va substituir a Chavero, al 64 va entrar Fernando Cano i va sortir Alfa Bagayoko, al 78 doble canvi, va entrar Eneco Aguilar i Quim Araujo i va sortir Alberto Torres, Marc Martínez i Abel Molinero i també va entrar Nico, o sigui, un triple canvi. Doncs aquests van ser els canvis. Creieu que els canvis van fer millor l'equip o que us va sorprendre o què tal els canvis? Bé, al final tampoc són canvis defensius, perquè sí que és veritat que treus un Alfa, treus un Torres, treus un Abel, però al final fiques Cano, fiques Quim Araujo, migcampista amb arribada. Llavors, bé, jo crec que parlàvem abans, no?, que si amb l'1-0 el Lleida havia donat una passa enrere, no? Bé, jo crec que Molo, en comptes de ficar més tralla darrere, és a dir, posar un Soriano, no?, potser per amarrar una mica més o per tenir un home més a darrere o Nico. O el que sigui, bueno, Nico ja el va posar, no?, però clar, no crec que el plantejament canviés gaire. I amb tot això hem de tenir en compte que al final el rival també juga, i que sí que l'Olot és el cué, però jo crec que sempre és un error, i més aquest any, jutjar els equips per la posició que ocupen a la classificació, i l'Olot és un equip molt, molt, molt competitiu, que cada any ens posa molts problemes. A la primera volta la prova més evident de tot això, i al final el rival també juga, i t'has d'adaptar. Sí. No, recordem que l'Olot, doncs, com que va començar una mica malament la temporada, va fer fora l'entrenador Raúl Garrido i ara ha portat a Gabri i la cosa no ha millorat, però tot està molt apretat. Tots els punts, llavors, o sigui, tots els jocs estan molt apretats i l'Olot l'any passat, per exemple, va fer una molt bona temporada. Sí, totalment. I al final és dels equips que menys ha canviat la plantilla. Vull dir, és un equip que sempre vol portar la iniciativa i és evident que nosaltres, per més amunt que estiguem en la classificació que ells, l'Olot ve a fer el seu partit, té les idees clares de com jugar, té jugadors que es coneixen de fa molt temps i té una identitat més marcada que nosaltres, que crec que alguna cosa ens falta aquesta temporada també és tenir una identitat clara. Llavors, clar, l'Olot, com té l'Olot? Sí, és el cué, és veritat, però clar, no per això és el pitjor equip de la categoria. No, per a res. I jo personalment considero que el fet que es fes fora Raúl Garrido per mi va ser un error, perquè vens de 3 temporades amb un mateix entrenador, amb una mateixa filosofia, amb la majoria de jugadors de la mateixa plantilla, i portes amb un entrenador nou, amb una circumstància totalment nova, perquè és una lliga molt diferent i molt curta, i el temps i el marge de millora s'ha d'equiparar amb els partits que queden. Llavors, l'Olot fitxant a Gabri, clar, el que buscaven era una millora immediata, perquè no es podien permetre perdre 1 o 2 partits, que sí que els han perdut. Però a mi va ser un error fer fora Garrido, i crec que vaig parlar amb algun dels companys d'Olot, de la premsa d'Olot, i em van afirmar que aquell partit amb Garrido ells estaven convençuts de que l'Olot hagués puntuat, segurament.
Bé, doncs passem un moment a revisar una mica. Tinc algunes frases apuntades de la roda de premsa de Molo a aquest postpartit, algunes frases d'ells que no ha sigut el nostre millor partit, però almenys hem tret el resultat, que és el més important. No em quedo amb els 2 gols de Raúl, sinó amb l'esforç i el desgast que ha fet, que segueix així. Estem preocupats per Cano, que ha tingut un problema als isquiotibials, i amb Chavero. Si ens confirmen totes dues, serien baixes molt importants per al que ens queda. Per moments hem tingut excessiu nerviosisme, és una passada el temps afegit. Sí, Molo es va queixar molt del temps afegit perquè es va afegir 7 minuts i vaig veure havíem perdut molt temps, Estem tot el rato al terra, triples canvis, Pau Torres i... bueno... I també perquè alguns aficionats estaven al voltant del camp d'esports i es va sentir amb el tambor i els va agrair que haguessin vingut. I bé, abans del Xavier deia que és dels pocs privilegiats que pot anar al camp, doncs falta poc, esperem de que no, perquè l'última jornada podria haver públic. No sé si ara comentarem, no sé què us semblen primer les paraules de Molo. Bé, una mica amb el que ja hem comentat, no? Al final jo crec que tots coincidim, i fins i tot Molo, i quan coincidim tots i a més coincideix Molo és perquè realment van per aquí les coses, que el Lleida no va fer un bon partit, però bueno, és el que diem. Al final has de ser efectiu, has d'anar cara a barraca i mira, si fent un partit poc lluït o deslluït del tot sumes 3 punts, doncs mira, tot això que tens i que te quiten lo bailao, no? Com deia aquell. Llavors, bueno, per Raúl una mica el mateix. Jo aquí sí que crec, ja sé que Molo no és d'aquestes coses i que és una cosa com més de periodistes que d'altres coses, però crec que al final l'autoestima de Raúl surt molt reforçada del partit d'Olot, perquè al final el que dèiem abans, sí que es parteix la cara i ningú dubta de la seva professionalitat partit rere partit, el seu desgast de 90 minuts, quan convé, però reforçar això amb 2 gols amb un jugador com Raúl, que crec que a més assumeix aquest rol de figura referencial, no? A l'àrea, ni que sigui perquè no en tens cap altra. Jo crec que Raúl sent la responsabilitat de que ha de fer els gols de l'equip i per tant, jo crec que d'alguna manera sí que recupera l'autoestima. Després, bueno, em sembla destacable la menció a l'afició, també, perquè jo crec que ostres, imaginar-me un últim partit de la primera fase al camp d'esports contra l'Andorra amb un Lleida que s'hi jugui alguna cosa i amb públic al camp, vaja, peix al cove, és a dir, jo crec que pot ser una molt bona última jornada i insisteixo, si el Lleida ja arriba viu, que tinc els meus dubtes, realment jo veig un Lleida capaç de treure els 3 punts a l'Andorra. I també molt important la baixa de Chavero, no? Sí, bueno, a veure, Chavero ja s'ha demostrat que és un dels puntals d'aquest equip. Sí que és veritat que ara portava uns partits que entre que va estar sancionat, entre que va passar el que va passar al partit de l'Espanyol, sí que no venia dels seus millors partits, i de fet Chavero l'altre dia no va fer un dels seus millors partits, perquè me'n recordo que justament ho vaig pensar i vaig pensar que no, encara que va fer una assistència, que Chavero no estava en aquell partit. Però sí que és un jugador per mi vital, que ha de ser titular sempre, perquè és un jugador d'ofici, un jugador que cor, un jugador que defensa, un jugador que té saber fer i té 36 anys i al final crec que és una veterania que és molt positiva per l'equip. No sé, el tema del públic sí que seria gairebé un somni, no? Tornar a les grades pues sí. Poc més d'un any després seria la bomba, així de clar, i crec que seria merescut. O sigui, jo crec que l'afició del Lleida es mereix per fi poder tornar a veure un partit al camp d'esports. Us pregunto, us faig una pregunta als dos. Amb un monosíl·lab, diu-me si teniu esperances dels 3 primers llocs. No. Toca a mi? No. Sí. Doncs, però ara milagro, ho puc argumentar? Sí. Bueno, si vols te llegeixo el que ha de passar i m'ho argumentes. A veure si canvies d'opinió.
Perquè els aficionats del Lleida, especialment @LleidaOff a Twitter, ha fet un tuit dient què hauria de passar per a que el miracle del Lleida Esportiu, que el Lleida Esportiu pugui aconseguir aquests primers jocs. Són molts. El més difícil és el primer, que el Lleida guanyi tot. Recordem, aquesta setmana al Camp del Prat i la setmana que ve al Camp d'Esports contra l'Andorra. Possiblement en públic. Ajuda. Això ajuda molt. Què passa si el Lleida guanya aquests partits? Sí o sí, l'Andorra no ha de guanyar aquest dissabte a l'Hospitalet, a casa de l'Hospitalet. El Llagostera no pot fer 6 de 6, o sigui, pot empatar un partit dels dos que li queden. Quins partits són aquests? Doncs contra l'Olot i el Prat, no rivals molt forts que buscaran sumar els punts possibles per la segona fase. I l'últim és que el Cornellà tampoc faci un 6 de 6, que empati un dels dos partits que li queden. Quins són aquests rivals? Això és més probable, perquè són el Nàstic de Tarragona i el Barça B. Bé, Oriol, ara sí, va. Per mi, al meu gust, són massa condicions, però canvieu d'opinió o seguiu igual? Jo és que, clar, ens podríem trobar en la situació que el Lleida sortís a jugar el diumenge al Prat ja sense opcions. Perquè si l'Andorra guanya dissabte a l'Hospitalet, ja està. O sigui, jo, si depengués del Lleida, et diria que sí a mort. Perquè el Lleida que és un equip que, i més amb Molo, amb el caràcter que té, que es creix davant les dificultats i ja no vull ni pensar com es pot arribar a créixer en una última jornada contra l'Andorra en públic al camp d'esports, no? Però tenia el debat amb el Jordi Echevarria aquesta setmana i clar, ell me deia, ojo, però ojo l'Hospitalet, contra l'Andorra, ojo l'Hospitalet. No ho sé, jo crec que l'Andorra tenint la possibilitat de sentenciar Bé, no sé si sentenciaria si guanyés a l'Hospi el dissabte. Segurament. Sí, no? Sí. O dependria una mica encara del Badalona. Sí. Podria tancar ja. Ahí està. Sí, al final... Es podria tancar perquè si el Nàstic guanya, també sentència, Andorra segurament, i el Barça B crec que també, i ja es podria tancar aquesta zona. Sí. Llavors, vull dir que l'Andorra és conscient de que si arriba encara amb la feina per fer l'últim partit, el camp d'esports no pot ser un escenari fàcil. I a mi el que em tira enrere és això. Més enllà de tots els condicionants que heu dit, que al final és el que diu vosaltres, han de passar massa coses, tant de bo passin les majors possibles, començant perquè tu sumis els 6 punts que et queden. Almenys que estiguem a prop. Sí. Almenys l'important és sumar els 6 punts per a aquesta segona fase, perquè recordem que se t'acumulen. Correcte, és a dir, més enllà del que on quedis, és a dir, el grup on quedis, que jo crec que ara mateix el Lleida... Vaja, jo el veig al grup del mig, perquè tens el playoff a 4 i el de descens a 4, llavors estàs com allà enclavat al mig com una illa, no? Però sí, l'important és sumar els màxims de punts possibles perquè la feina no s'acaba el 28 de març. Te queda la fase més decisiva i compte perquè l'altre dia feia càlculs i només el 25% dels equips que es jugaran a la segona B Pro l'any que ve, és a dir, a la primera federació, vindran dels equips que han quedat ara entre el quart i el setè. Clar. És a dir, el 75% dels equips, 3 de cada 4 equips que composaran la primera federació vindran dels que han quedat entre els 3 primers. Que no pugin. Tens raó. Sí. Jo crec que, si s'han de donar tots els condicionants que heu dit, doncs evidencia que seria una gesta, no? És algo difícil, però jo em centraria més que tot en sumar el màxim de punts, perquè al final si tu no sumes els 6 punts no tindràs cap opció, perquè entre els 3 primers. Vale? Pots sumar 6 punts i com que no depens de tu no faràs el playoff a segona, però tindràs 6 punts que et valdran per després a la segona fase lluitar per a quedar a segona B Pro. O sigui, jo crec que al final no s'ha de perdre l'esperança, evidentment, per quedar entre els 3 primers, però crec que s'hauria de començar a pensar seriament sumar el màxim de punts per quedar a Pro, perquè és que en el cas que no es quedi a segona B Pro
pot ser un fracàs Sí. històric. Totalment. A més, amb aquesta nova categoria que recordem, no sabem gaires coses perquè la federació encara no s'ha pronunciat. L'únic que sabem és pues, que serà més professional, hi haurà més patrocinadors i això. I què vol dir això? Que si ens quedem a l'actual segona B, que seria la segona divisió, la segona RFF, Con la perdó, quarta. vamos, seria un desastre perquè... Bueno, i que És que passes... seria com baixar, Sí. Totalment. Exacte. Totalment. Passes d'estar d'una categoria on tens 102 equips a estar en una categoria on n'hi haurà 40. Llavors, ni que sigui, encara que tu no pugis de nivell, anar a primera federació és deixar molts equips enrere i d'alguna manera augmentar les probabilitats d'acostar-te al futbol professional. Per tant, amarrar la primera federació seria molt important i anar a la segona federació al final perds una categoria. No es pot vendre com la permanència. Llavors, ni és un ascens anar a primera federació ni és permanència, o sigui, crec que no es pot entendre ni per una cosa ni per l'altra. I en canvi sí que crec que anar a segona federació s'acosta més a un descens que a una permanència. Clar, totalment. Al final perds una categoria i a més crec que la primera federació d'any que ve serà ben atractiva. O sigui, si de veritat es fa el que es va dir que es faria, que és Lliga Nord i Lliga Sud, el Lleida estaria a la Lliga Nord i podria jugar contra equips. Sí que seria molt més complicat pujar, però... Hi hauria partits xulos. Contra equips que fins ara no s'han vist al camp d'esports. Parles de Numancia de Sòria, Deportivo de la Corunya, Logroñés, tots aquests equips seria bonic viure partits així al camp d'esports. Doncs anem a una bona notícia, i és que podria, en principi serà l'últim partit, l'Olot, al camp d'esports estigui buit sense públic, perquè el Procicat va anunciar les noves mesures que s'han ficat ja en rigor aquest dilluns, i és que la setmana que ve es podria que l'aforament a l'aire lliure, el camp d'esports, que és el que ens interessa més, seria d'aforament al 50% i en espais tancats al 30%. Clar, després, si ho mires això, després de que va fer fa poc, un any de l'últim partit del camp d'esports amb públic, i veus que a l'última jornada pots anar al camp, doncs a mi almenys me trau un somriure, la veritat. Sí, és vital, és vital. I més tenint en compte que, clar, els aficionats del Lleida han fet un acte de fe, hem fet un acte de fe molt important aquesta temporada, perquè nosaltres, perquè al final la nostra condició de periodistes ens facilita això, no? Però l'afició rasa, diguéssim, no ha vist la cara d'Álvaro González, no ha vist la cara de... No, els ha vist només a través de fotos i de vídeos. Sí. És que és així, no els ha vist en carn i ossos. Llavors, això, per un equip que cada any canvia la plantilla de dalt a baix, és molt important que l'aficionat pugui sentir aquesta empatia cap als seus jugadors, que només es té si tu el veus en carn i ossos. A través d'una pantalla tot es fa més complicat. I crec que és clau i més una afició com el Lleida, que a més tenim la gran sort de tenir un camp gran. És a dir, perquè el 50% del camp d'esports, 50% del camp d'esports... 6.000 i pico. Clar, són entre 6.000 i 7.000 espectadors. Clar, no hi vindran tampoc. No és cap problema. Que l'última vegada que hi va haver aquesta entrada al camp d'esports va ser contra l'Atlètic de Madrid. Vull dir que clar, o sigui, festival, 50% d'aforament, amb el 20 passarien també. Lo que Oriol, me sembla que, bueno, no sé si us en recordeu Albert Esteve, que va fer una roda de premsa al principi de temporada i que li van preguntar sobre això del públic. Me sembla que va dir que sol podrien entrar els socis per controlar una mica més això del Covid i fer radar Covid per saber si algú ha estat en contacte i coses d'aquestes. A veure, algo és algo, perquè al final els socis podran entrar. Bueno, però ja veurem què passa, perquè ja veurem. No sé si, per exemple, els altres clubs avui el Força Lleida ja obria, diguéssim, el pavelló, i no sé si han seguit els mateixos criteris i... No ho sé, és que no han fet repúblic, ho he estat mirant per les xarxes i no han posat res dels socis. No ho sé. Llavors, bueno,
que el club es pronunciarà. Clar, perquè a més, a l'última jornada, si te jugues algo i contra l'Andorra, que a priori és un rival atractiu, podries fer algo de taquilla, no molt, però algo segur que rasques. Jo, si fos Albert Esteve, sincerament, jo obriria a socis i no socis. Sí, que és veritat que requereix un servei protocolari molt més extens i molt més elaborat, però en un partit d'aquesta classe crec que el camp hauria d'estar dintre de les mesures Covid, evidentment, hauria d'estar el més ple possible. Sempre respectant distància, mascaretes... 6.000 espectadors. 6.000 espectadors, sí. Jo aniria per 6.000, a veure si en venen 1.000. Jo dic, jo firmo ara tenir el 20%. Sí, ja el firmo. Totalment. Jo també. Voleu afegir alguna cosa més en aquest postpartit? Bé, no, això penso que serà molt important. És a dir, quan parlem de partits decisius, insisteixo, si l'Andorra se li acut guanyar dissabte a l'Hospitalet, per mi el partit Bueno, adeu, però és a dir... L'hem d'afrontar amb les mateixes ganes, això sí. I el del Prat són decisius de la mateixa manera, perquè el que no pot ser és seria enganyós respecte a altres anys, quan ja no tenies opció de quedar entre els 4 primers, que en comptes de 3 en 4, doncs mira, ja ara és una mica igual, no? Lluites per la Copa del Rei. No, és que la temporada no s'ha acabat. O sigui, quedaran 6 partits encara de temporada, 18 punts en joc i has de... si no els 18, 17, perquè si no, ostres, et poses en molts problemes, Sí, exactament el que diu l'Oriol. Jo crec que si guanya l'Andorra a l'Hospi el dissabte, el club i l'equip de Molo s'ha de centrar en sumar el màxim de punts possibles, perquè l'objectiu ha de ser quedar a primera ref. O sigui, crec que baixar de categoria, perquè al final és així, baixes una categoria, crec que seria un fracàs total i absolut, evidentment. Doncs sí. Doncs anem a la secció de la cara i la creu, que per als que no ho sàpiguin, en aquesta secció diem la cara del que ens ha agradat més en aquest partit i la creu del que no ens ha agradat. Ja poden ser futbolistes o tant entrenadors. Començo jo aquesta setmana amb la cara. Jo he ficat primer els 3 punts, és el que necessitàvem i el més important, i de futbolista Raúl González, perquè amb els 2 gols ens va donar els 3 punts. Totalment d'acord amb tu, Pol, els 3 punts el més important d'aquest partit, i de jugador, doncs per mi l'MVP, com el MVP Oli Castelló, no?, que fa el club, doncs sí, Raúl González, que fa 2 gols, et dona, entre cometes, la victòria, no?, perquè al final juga tot l'equip, però el que es veu més, doncs, és el que marca els gols, i molt positiu aquests 2 gols de Raúl González. S'ha de dir un jugador i una altra qüestió que el que vulguis. No, el que vulguis. Doncs és que signaria el que dieu. Al final el guanyar, el marcar més d'un gol, ho situaria en aquest escenari, no?, com a cara. I després, doncs, el que ja hem anat comentant, sí, la reivindicació de Raúl, sí, ho situaria en aquesta línia. Xavi? Sí, jo, a part de tot això que heu dit, jo crec que també la cara per mi seria que en 15 dies és molt probable que torni públic. Crec que a la llarga això a la segona fase pot anar bé i crec que pot ser una injecció de confiança i d'ànims cap als jugadors, evidentment. I Pol, si em deixes afegir una coseta, també posaria a la cara els aficionats que van anar a l'equip, perquè tot i tenint televisió, aquestes últimes setmanes estan allí amb el bombo i animant a l'equip. I escoltant la ràdio. I escoltant la ràdio. Exacte, que avui teniu hooligans radiofònics. I a la creu, jo ja ho he comentat abans, sí que el més important és el resultat, però sí que la defensa, a mi la vaig trobar una mica tova. Podríem dir també una mica d'atac, tot i que 2 gols, per mi a la creu ficaria la defensa en general. Jo a la creu posaria doncs que no hem fet porteria 0, que vam estar patint, per a mi això és positiu, que haguem perdut... negatiu, que estem perdent temps... Que estiguem perdent tant temps contra l'Olot, a veure, contra l'Olot, contra l'Hospitalet, és per dir alguna cosa, i això, no? Això. I el joc de l'equip.
Jo diré 3 coses que no m'han agradat, que les pensava ara ràpidament. La primera, que si us fixeu en la celebració dels gols Sí? del Lleida, hi ha jugadors que ho celebren moltíssim i hi ha jugadors Altres que no. que es queden asseguts. Llavors, ostres, amb el que t'estàs jugant, amb el que hi ha en joc, no? amb la tensió que t'ha de Una mica suposar més eufòria. estar a aquestes alçades de la competició, no? Ostres, un gol ha de ser com, una explosió... Això una. Ja et dic, no és una cosa que no m'agradi, sinó més una sensació meva que no m'acaba de resultar positiva. Després, què més no m'agrada? El que deia abans, el tema de la identitat vinculat a la regularitat. Seguim havent empatat només un partit aquesta temporada. Em sembla la clau de volta de tot. Els empats que altres anys tant lapidàvem, no? amb Celigrat, sobretot, i que tan importants són, no només és a dir, ja no tant pel fet que tu sumis un punt o en sumis 0, sinó perquè el rival, que al final tots són rivals directes aquest any, en sume 3 en comptes de sumar-ne un. I el Lleida l'ha perjudicat molt això, tant partits que ha deixat escapar per errades individuals i que després no s'ha hagut d'anar contra corrent, com en partits que mira, que els tenia d'allò, i llavors trobar una mica més de regularitat ja no és una cosa que no m'agradi d'aquest partit, sinó que penso que ha estat el gran... La tònica. Sí, el que més ha perjudicat el Lleida aquesta temporada, no trobar la identitat necessària per ser regular i tu almenys sortir al partit pensant que ara el Lleida enfront d'un partit i els aficionats ens l'agafem com, hòstia, pot passar de tot. Pot ser que guanyem, pot ser que perdem, pot ser que empatem. Hi ha hagut èpoques o altres anys que el Lleida pensaves, dius, bueno, potser pot passar que perdem, però ja surts pensant més en que, ostres, un empat, una victòria, vull dir, crec que és el Lleida amb més derrotes dels últims anys. Sí, llavors, sí que també guanyes més partits, però... 9 derrotes. Imagina't. Clar, però en quants partits? En 18, no? La meitat. La meitat, sí. Són números de descens. Més derrotes que victòries. Fins a quin punt tu pots voler entrar entre els 3 primers havent perdut la meitat dels partits que has jugat? Exacte. Ens hem deixat punts que no s'havien de deixar si volem estar allà dalt. Sí, correcte, però és que contra el Nàstic, agafes els partits que has perdut per un gol de diferència, en la meitat d'ells li sumes un... És que clar, és molt fàcil parlar, no? Li sumes un gol, però és que... Clar. Però és que és la vida, vida. En partits sí, però... Digues. Sí, digues. No, que en partits com, per exemple, la primera jornada a l'Hospitalet que te vas deixar de remuntar. Sí. En partits a casa contra l'Espanyol B, que en teoria hauries d'haver guanyat i no sé què va passar. En partits al camp de l'Olot. Aquests partits que només ni que sumis un punt vas fent i la posició de la classificació ara mateix seria diferent. També et dic, Pol, no vull ser aguafiestes aquí, però hi ha partits com, per exemple, Cornellà, ara me ve al cap, Badalona. Avui, el diumenge contra l'Olot. Al final això ho poses en una balança i més o menys et queda igualat. Un dia et toca a tu i un dia et toca a un altre. És més una qüestió de... Jo què sé, jo no sé res de futbol, o sigui, jo sóc un aficionat i ja està, però no sé si serà plantejament, no ho sé, però hi ha punts que on no sortirem amb la intensitat, on arribàvem un cop a porta i és el que diem, no? No podem optar a estar dalt fent això. Sí, no, i a sobre jo crec que el que diu l'Oriol de que sembla un equip que no tingui identitat, jo també ho associaria a que dona molt poca confiança. És el que heu dit abans de que abans tu, quan veies jugar al Lleida, abans d'un partit, doncs tenies aquesta confiança de guanyar, no? Jo recordo una època que jugàvem a casa i sempre dèiem que a casa podíem guanyar qualsevol. Saps? I ara és al revés. Ara jo, sincerament, abans d'un partit penso que a casa ens pot guanyar qualsevol. Saps? Hi ha una falta de confiança que tenen els jugadors i que transmeten aquesta falta de confiança, la transmeten partit rere partit. I crec que per mi és un problema que no s'ha solucionat en cap moment aquesta temporada. Més enllà de buscar els símptomes, que
també hi és necessari fer l'exercici de reflexió, ho resumiria en una autopregunta que em faig i que em responc a mi mateix. Jo no sóc d'apostar, però penso que si fos d'apostar, ara mateix el Lleida seria l'últim equip amb el qual em jugaria els calés. Totalment, sí. No, de fet, a mi el diumenge passat em van preguntar aposto pel Lleida o no aposto pel Lleida? I jo vaig dir, home, el cor me diu que sí, el cap no. És tirar un dau a l'aire, ara mateix. Clar. Qualsevol partit és un món i passa de tot. Mira, Cornellà ens esperàvem perdre. Sobretot a segona B, sí. I a casa contra Espanyol esperàvem guanyar i van perdre 0-3. Al final, cada partit és un món i més en aquesta categoria, no sé. Concluint aquest postpartit i... Pol, volies dir alguna cosa? No, anava a canviar de tema ja. Doncs, concluint aquest postpartit i abans de dir els resultats de la jornada, hi ha una iniciativa que ha tingut en Lleida que ha presentat una samarreta que posa en marxa l'Stop Covid-19. Es posaran a la venda 100 samarretes i el que es recapti es destinarà a l'integrament de projectes de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. No sé què en penseu sobre aquesta iniciativa. Bueno, jo crec que qualsevol iniciativa, perdona Oriol, qualsevol iniciativa d'aquest tipus és bona. I a sobre a mi la samarreta em sembla molt xula. Sincerament, a mi la samarreta, el disseny i el color me sembla bastant atractiva. Qualsevol iniciativa que tingui que veure amb béns benèfics i per ajudar altres persones, a mi em sembla bastant positiva, sincerament. Bueno, és una samarreta roja, senzilla, amb aquest Stop Covid-19 al costat de Homa. Bueno, barata, barata entre cometes, no? Però més barata que l'equipació oficial. No sé si jugarà algun partit algun dia amb aquesta samarreta. Ara ho anava a dir. Podria ser. Ves que no la utilitzin contra el Prat. Sí, podria ser contra el Prat, perquè el Prat és blau i també blanca, i llavors, no sé, igual opten per jugar amb aquesta samarreta perquè l'han presentat amb el logo de segona B i amb els dorsal i patrocinador i tot. Però això sí, si es fica en aquesta equipació, dubto que amb pantalons blancs, no? Suposo que més o menys tot vermell. Sí. Sí, però sí. Bueno, qualsevol iniciativa millor. On se podrà comprar? Doncs no ho sé, no ho han dit. Suposo que a la botiga del Lleida, però de moment està tancada. No sé, Oriol, què n'opines tu d'aquesta samarreta i de tot plegat? Bé, home, jo crec que en aquesta època els clubs de futbol són institucions que en diferents vessants arrepleguen molta gent i és important el donar exemple a vegades i l'estar donant suport a institucions que en una època de pandèmia ho necessiten. L'IRB Puntal en investigació és molt important que el club es vinculi, però ja no des d'ara, sinó des de sempre a qüestions socials i això, més enllà de que se'n faci una qüestió d'imatge, quan parlem de que el futbol és una peça molt important en l'articulació de les societats occidentals, penso que aquestes coses hi tenen molt a veure i és important i, evidentment, com totes aquestes qüestions que es facin són d'aplaudir per una banda i per l'altra. Me'n recordo també que el Lleida Esportiu col·labora cada any amb el Banc d'Aliments d'aquí. I amb altres associacions, és a dir, al final per Nadal els lots de torrons Vicenç que fan també. Llavors, està molt bé, sí. És important i penso que feu bé també de parlar-ne al podcast perquè a vegades també ens centrem molt en el partit. Està bé parlar d'això. També està bé tenir en compte altres qüestions que a vegades passen desapercebudes i que, com deia, també fa que els que estan d'alguna manera vinculats emocionalment a un club de futbol doncs siguin també més sensibles a certes causes socials. Bé, doncs, si us sembla, anem a parlar dels resultats d'aquesta jornada que han hagut a la segona divisió B. A part del Lleida 2 o l'Otun, el Llagostera, sorprenentment, un dia que voléssim que el Nàstic pinxés, que el Llagostera pinxés i que el Nàstic guanyés, doncs no. El Llagostera guanya a casa
contra el Nàstic de Tarragona, un Llagostera que, vamos, que quan jugue al seu camp, a mi m'agrada molt el seu joc, la veritat. Ja en diumenge, el miniderbi, podríem dir, era a la ciutat esportiva Dani Jarque. El Real Club Deportiu Espanyol B perdia 0-1 al Barça B. El Cornellà guanyava 2-0 al Badalona i per últim l'Hospitalet perdia a casa contra el Prat, una associació esportiva Prat que serà el nostre rival i que remuntava a aquest partit, ja que l'Hospitalet es va començant avançant al marcador. Aquesta jornada descansava el Futbol Club Andorra. I amb aquests resultats la classificació queda de la següent manera. Líder està el Nàstic de Tarragona amb 32 punts. El segon el segueix ben a prop el Barça B amb els mateixos, amb 32. El tercer que està tancant aquesta zona de playoff per la segona divisió A hi ha el Futbol Club Andorra amb 29 punts, en té 3 menys. Quart està el Badalona amb 27 punts. Cinquè la Unió Esportiva Llagostera amb 26. Sisè la Unió Esportiva Cornellà amb 25. I tancant aquesta zona per la primera RFF hi ha el Lleida Esportiu setè amb 25 punts. A la zona del Pau, a la zona del descens, hi ha l'Hospitalet vuitè amb 21 punts. Novè està l'Espanyol B amb 20 punts. Desè està el nostre pròxim rival, el Prat, amb 20 punts. I QE ja ha sentenciat que ja no pot lluitar per res més que mantenir-se en aquesta divisió o intentar no baixar. Hi ha la Unió Esportiva Olot amb 15 punts. Queden 2 jornades. La classificació, tot i que segueix igualada, hi ha algunes posicions que ja sembla que se quedaran més o menys així. És que el Nàstic si guanya i el Barça B crec que l'Andorra, els tres, si els tres de dalt guanyen la següent jornada ja es queden. L'Olot sentenciat ja, i el Prat si no suma contra si perd o empata contra el Lleida també crec que és sentenciat. No he fet càlculs però més o menys I l'Hospitalet sentenciat també. Exacte, i l'Espanyol B també. Té un partit més i ja no li pot retallar 4 punts ni al Lleida ni al Cornellà. Doncs què en penseu d'aquesta classificació i també si voleu comentar els resultats? No, doncs bé, el mateix. Sí que és veritat que al final les puntes s'han anat estirant dins la igualtat, el Nàstic i el Barça s'han desmarcat molt, l'Andorra, que semblava que anava també molt desmarcat, al final no s'ha acabat de despenjar una mica gaire del grup, diguéssim, del pelotón, que es diria en ciclisme. I resultats que em sorprenguessin, a mi em va sorprendre l'Hospi Prat. A mi em va sorprendre l'Hospi Prat. Més que res perquè l'Hospi juguen a casa i davant l'amenaça de quedar ja definitivament al grup de baix com va acabar passant i a més havent-se avançat al marcador, doncs em va sorprendre que al final acabés perdent, que el Prat l'acabés remuntant. Això ha de ser per mi una amenaça pel Lleida, és a dir, el Lleida ha de fer saltar totes les alarmes davant el resultat del Prat al camp de l'Hospi per no refiar-se ni un pèl d'aquest diumenge. Després... I a més, sí. I a més que el va remuntar el Prat, que és el que menys gols ha marcat d'aquest grup. Clar, per això que compte amb diumenge. Després, evidentment, com tots vosaltres, m'imagino, vaig maleir que el Nàstic perdés per un dia, el seu segon partit d'aquesta temporada, justament el dia que més ens hagués anat bé que guanyés. I bé, la classificació està, doncs, jo crec que com ha d'estar vist el que hem vist al terreny de joc, perquè el que deia, ara mateix el Lleida està setè, però en terra de ningú, en sentit que està a 4 punts del play-off i a 4 punts del descens. Els resultats d'aquesta última jornada passada fan que segurament el Lleida ho hauria de fer molt malament per acabar patint per no entrar al grup del mig, però a la vegada fan molt difícil que puguis situar-te entre els 3 primers, entre altres coses perquè ja no és que no depenguis de tu, sinó que depens de que 3 equips que estan davant teu punxin. I coses que no ens afavoreixen són els golabarats, perquè recordem, contra l'Andorra encara no l'hem disputat, però el primer partit ahir el van perdre, contra el Llagostera l'hem perdut, no, també, o està empatat? Llagostera està empatat i Cornellà està empatat. Sí. Llavors, contra el Badalona, que sí que el tenim guanyat, no ens serveix perquè l'única manera que podríem empatar punts amb el Badalona seria 27 i a 27 no ens dona. Seria quedant fora, sí. Sí, jo crec que més enllà dels resultats, perquè l'Oriol és un
és un tio que sempre li agrada molt analitzar més enllà del resultat i buscar variables i buscar opcions, perquè li encanta. Jo crec que el positiu, jo sincerament pensava que les dues darreres jornades, si ja veiem la classificació que està molt ajustada, jo pensava que encara ho estaria més. O sigui, jo sincerament em veia en una última jornada poden quedar entre els 3 primers o poden quedar entre els 4 últims. Completament d'acord. Perquè veient com ha anat durant tota la temporada o el que portem de temporada la classificació, jo deia ai, si els darrers partits fem una mica el ruc, a veure què passarà. I jo sincerament sí que encara podem quedar entre els 4 últims, evidentment, però no sembla ser que aquesta opció es pugui donar a la darrera jornada. Clar, és que la realitat és això, que segurament a molts no ens haguéssim cregut si ens arriben a dir que hi ha la possibilitat que a falta de 6 punts per jugar encara el Lleida tingui ja coll avall que quedarà el grup del mig. Jo també pensava que estaria tot, que vaja, donava per fet que l'últim partit contra l'Andorra ens hi jugaríem la vida i t'hi jugues la vida perquè els 6 punts són molt importants per la segona fase, però pot ser que hi arribis i fins i tot que aquest diumenge, insisteixo, surtis al Prat sabent que no pots quedar entre els 3 primers, però a la vegada sabent que si sumes un punt doncs també en tens prou per evitar el descens. L'objectiu per la segona fase seria aconseguir aquests 30 punts o no cal? Home, el màxim de punts possibles, evidentment. O sigui, si no sumes el màxim de punts possibles o si no vas amb aquesta mentalitat de sumar el màxim de punts possibles no quedaràs a primera ref. Jo espero que ens sumin uns quants més de 30, perquè si ara en tens 25 i vols arribar als 30, vol dir que... però a la primera fase, arribar als 30? Sí, per els punts per la segona fase. Anava a dir, a final de temporada, 30 punts, que estàs a segona federació de cap. Bé, seran o 25, o 26, o 27, o 20... O 31, si guanyes tot. O 30, o 29 o 31. Sí. Hi ha totes les possibilitats, menys 30. Aquí no he encertat. Vull dir, que falten poques jornades, anem mirant quins podrien ser els possibles rivals del Lleida. Mirem la classificació de l'altre subgrup, el subgrup B d'aquest grup 3. Líder està l'Ibiza amb 37 punts, que ja està sentenciat de que es queda allí i jugarà aquest playoff per la segona divisió A, i a més amb punts d'avantatge sobre el Nàstic o el Barça B. Segon, el Villarreal B amb 28 punts i l'Alcoyano TV tercer amb 28 punts. Si guanyen, també sentencien. Hèrcules està quart amb 24, Peña Deportiva 5è amb 21, la Nucía 6è amb 20, setè l'Atlético Levante, l'equip de Miquel Diana amb 19 punts, Atzeneta 8è amb 18, Orihuela 9è amb 15 punts i QE està la València Mestalla amb 15 punts. Els possibles rivals en aquest cas seria l'Hèrcules, Peña Deportiva i la Nucía, que ja ens els vam trobar la temporada passada. Ojo, l'Orihuela, que ha destituït a Gerard Albaladejo d'entrenador. Sí. Xavi, volies comentar això, no? Sí, ahir mateix ho van comunicar. De fet, el club ja va transmetre a Albaladejo que si el darrer partit, em sembla que era contra el Villarreal, si no es guanyava en aquell partit, ell estaria fora, i a la roda de premsa el mateix Albaladejo ja va dir que ell creia que no continuaria i es va acomiadar ell mateix directament. Jo crec que, evidentment, sempre he pensat que els equips catalans són molt més potents que els equips de València, per exemple. No coneixem massa bé encara els equips contra els que jugarem. Aquests, com que en principi jugarem contra els equips. Vinga, va, descartem-lo. És que clar, jo automàticament els descarto o me poso... Jo estava mirant Hèrcules, Peña Deportiva i la Nucía. Per això no és per ser malastruc, però... Ja, amb l'opció que més probabilitats hi ha. Però... He de dir que és el grup que menys m'agrada, perquè són els desplaçaments. Primer, més lluny, has d'agafar l'avió, això pels que patim econòmicament per tirar endavant retransmissions de ràdio, patim molt amb això. Totalment. El Sergi i l'Albert hauran de fer quilòmetres pobrets.
Doncs, si us sembla, anem a comentar el partit del Lleida Esportiu, que jugarà aquest diumenge a les 12 del migdia al Municipal del Sagnier contra l'Associació Esportiva Prat. Per on es podrà veure aquest partit? Doncs es podrà veure per Footers. Què passa si no teniu Footers? Doncs tranquil, que com sempre es podrà escoltar per les ràdios, el Picat Ràdio i UAU Lleida Ràdio. Els dos I si no, equips... sincronitza també. Claro, I sí, jo ara en conec sí. molts que fan ràdio i tele a la vegada. Sí, jo ho faig, Molt Jo típic. ho faig. Bé, els dos equips venen de guanyar, el Prat de remuntar al camp de l'Hospitalet, el Lleida de guanyar 2-1. A la primera volta, el Lleida Esportiu va guanyar per 1-0 a l'Associació Esportiva Prat, un partit on els lleidatans doncs no és un partit, no?, que recordarem per la història. L'any passat vam visitar aquest mateix camp i vam quedar 0-0, un partit que vam sortir bastant cabrejats. Enfrontaments històrics, doncs en cap partit ha guanyat el Prat, han hagut 3 empats i 5 victòries pel Lleida Esportiu. No ens enganyem, perquè aquest camp és difícil, i més tenint en compte que és de gespa artificial i petitet i estret. Sí, bueno, jo crec que el partit contra el Prat evidentment és complicat com cada partit, però jo crec que s'ha d'anar més a tope que mai. És vital guanyar i, com hem comentat abans, ja sigui per aferrar-se a poder quedar entre els 3 primers a la darrera jornada, tant com per sumar per anar amb molts punts a la segona fase. Sí que és veritat que recordo l'any passat que va ser un dels darrers partits, em sembla que va ser el d'abans de Villarreal, Sí. que vam quedar 0-0 i, bueno, almenys l'any passat no vam perdre, és a dir, aquest any crec que hem tingut molt pocs empats, hem perdut massa partits per xorrades, massa partits al darrer minut, massa partits 1-0, 0-1. Crec que és més vital que mai anar a pels 3 punts des del principi, intentar fer un plantejament valent, perquè crec que anava a dir que no perds res, però sí que perds perquè has de sumar punts, però crec que has d'anar més a tope que mai, sincerament. Ara repassava el vol l'enfrontament, les estadístiques a Lleida-Prat. Sí que és veritat que hi ha 5 victòries del Lleida en 8 partits, però cap d'aquestes 5 victòries ha set al camp del Prat. Totes han set a casa. De fet, són 5 partits com a Queda més local. tranquil. No, 5 partits com a local del Lleida contra el Prat. Sí, mira, Un de Copa. estic aquí. Inclòs, són 5 victòries en 5 partits, però al camp del Prat són 3 partits, 3 empats. Sí. Clar, no hi has guanyat mai i això és la prova de que el camp del Prat es podria dir Municipal de Cornellà, es podria dir Municipal de Llagostera, Sí. són aquests camps Sí. que al Lleida se li fan bola. I Tens raó, sobretot són camps que t'exigeixen un nivell de concentració altíssim, és a dir, Sí, d'estar Els 90 minuts 200% posats. ficat amb el partit, i que no et pots permetre cap error, i són partits en els que hem vist pocs gols, perquè un d'aquests empats és a 0, el de l'any passat, com ara dèieu, i els altres 2 són empats a 1, vull dir que són partits que contra el Prat ja a la primera volta ho vam veure, no és un equip que el guanyaràs 3-0 o 4-0 pràcticament mai i que et pot posar molts problemes, i sí que és veritat que potser dels últims partits, aquest juntament amb el de l'Olot, dius, bueno, són una mica els que et pots permetre agafar una mica d'oxigen, però qui pensi que ara mateix el Lleida parteix com a favorit anant al camp del Prat, jo crec que ho hauria de revisar. No, sí, totalment el que diu l'Oriol, que amb un camp així has d'estar concentrat els 90 minuts, no et pots permetre cometre cap error, perquè sobretot en pilota parada són partits de 1-0, 0-1 o de pocs gols i ocasions comptades, la majoria per dalt, i crec que aquesta temporada defensivament hem tingut molts partits, i sobretot en camps petits, excepte Cornellà, potser. Sí que hem tingut carències defensives, sobretot en jugades a pilota parada. Jo aquest partit potser el plantejaria una mica com van fer a Cornellà, no? Per què no optar pels 3 centrals? Per què no ficar a Nico? Xavero, si es confirma la baixa, seria una baixa molt important, perquè no el Jo van crec que tindre no a Cornellà.
i en altres camps tan físics tampoc el tindríem pel Prat i seria una baixa molt important, però el plantejament el faria com una mica com el del Cornellà. Comentar que el Prat en aquesta temporada ha guanyat 4 partits, n'ha empatat 8 i n'ha perdut 6, 12 gols a favor i 17 en contra. Sí, un partit que serà molt difícil, però que s'ha de guanyar sí o sí. Pol, si et sembla, anem a l'enquesta que hem fet aquesta setmana a les nostres xarxes. Primer, Pol, comentem la pròxima jornada, la jornada 21. Vale. S'estrené amb aquest partit el dissabte a l'Andorra contra l'Hospitalet a les 7. Si guanya, Lleida ja no té possibilitats, tot i esperem que no, almenys no s'assumi els 3 punts. El diumenge, ara sí, a les 12, Nàstic Espanyol B, també a les 12, Prat, Lleida Esportiu. A les 5, Unió Esportiva Olot contra Unió Esportiva Llagostera. I tancant aquesta jornada, a les 6, el Barça B rep a la Unió Esportiva Cornellà. En aquesta jornada descansa el Badalona. Quin és el vostre plat fort d'aquesta jornada, sense comptar el Lleida, que tampoc seria un partidàs, però bueno. Bé, aviam, deixa'm-ho repassar. Bé, jo crec que el Barça B Cornellà, Sí, Barça B Cornellà és un Bueno, partit molt... i si som una mica tirant cap aquí, podem dir Andorra Hospitalet. Sí, per mi és Andorra, perquè per mi és el que més m'interessa, sincerament. Clar, a nosaltres ens interessa aquest, i sobretot Clar, el dissabte, no? Estarem amb els ulls com a plats mirant cap a l'Andorra. Però bueno, per l'aficionat neutral, sí, és un Barça Cornellà. Sí. Perquè, bueno, l'Olot Llagostera... No, bueno, un partit normal, no de segona B. Que ens interessa igual, vull dir que al final... Sí. Arriba un punt ja. Que guanyi l'Olot i avall. A mi m'agradaria que guanyés l'Olot, a mi m'agradaria. Vinga, Pol, ara sí l'enquesta? Ara sí, va. Exacte. Preguntàvem aquesta setmana si creieu que el Lleida Esportiu, hem comentat les condicions per a que quedi tercer, pot aconseguir 6 de 6 en les 2 últimes jornades, és a dir, que ho guanyés tot. 2 opcions, sí o no. L'opció més votada ha sigut sí, amb un 57% i no amb un 42%. La gent bastant positiva. I a Instagram també ha guanyat l'opció sí amb un 64% i no amb un 36%. És a dir, 18 vots per sí i 10 per no. Vosaltres què votaríeu o què heu votat en aquesta enquesta? Li deixo primer contestar el Xavi. Sí, perquè tot el rato estàs començant tu, Bueno, jo crec, primer que les enquestes a vegades són una mica relatives, no? Perquè sí que a vegades també des de 1 a 1 fem alguna i sí que és veritat que moltes vegades no s'ajusten al que la realitat podria ser, saps? Perquè o hi ha molta gent que contesta i hi ha molta gent que no, tal. Jo crec que, clar que es poden aconseguir 6 punts, però jo sincerament si hagués d'apostar-me diners diria que n'aconseguim com a molt 4. No vull ser gafe ni vull ser negatiu ni res, però guanyar els 2 partits seria... Si vinguéssim d'una ratxa molt bona sí que et diria que podríem guanyar 6 punts, però jo sincerament veig una mica complicat, ja sigui segons com es desenvolupi aquesta jornada que ve ara. Guanyar l'Andorra a casa serà bastant complicat i guanyar Prat, jo veig més fàcil guanyar Prat que guanyar l'Andorra, sincerament, encara que sigui fora de casa. Si tenim públic... Mira, Xavi, jo ho veig exactament al revés, és a dir, veig més fàcil... I si ens juguem alguna encara més, a casa que al Prat a fora, o almenys és la sensació que tinc, i més si al camp d'esports hi ha públic, perquè... I més també si l'Andorra arriba sense jugar-se res, també. No sé. I si nosaltres ens juguem alguna cosa, tot és diferent. Però és que és impossible que no jugui res l'Andorra, perquè també hem de sumar els de dalt. Ja, sí, tothom ha de sumar per la segona fase, sí. Bueno, doncs... Llavors, responent a la pregunta, jo crec que sí que el Lleida pot aconseguir els 6 punts. Amb un atac desmesurat d'optimisme crec que els pot aconseguir. També arriba un punt que el Lleida potser et sorprèn i guanya els 2 partits com que els perd els 2. Vull dir, arriba un punt que no saps ni què pot fer. No? Jo crec que Andorra guanyarem, perquè amb el públic, ostres, aquest extra de motivació farà... Seria increïble, Seria increïble que justament al partit on torna el públic guanyéssim i de forma contundent, encara que no entréssim entre els 3 primers, però ja s'enfrontaria a la segona fase amb més optimisme, perquè veuries que cada 15 dies pots tornar al camp,
I crec que moltíssima gent Plantaries amb autoestima. Sí. tornarà al camp, la gent, l'afició tornarà al camp plorant. Estic completament segur de que a més d'una persona s'hi escaparà una llàgrima, perquè per les persones que som forofes del futbol, que vivim del futbol, al final, jo sempre dic que de les coses que no són importants a la meva vida, la més important és el futbol. I a mi, al igual que haurà passat a moltíssima gent, el fet d'estar sense futbol i sense poder anar a un camp durant tant temps, parlo com a aficionat, com a aficionat del futbol en general. És mortal haver estat un any fora d'aquest hàbit que tenies quasi cada cap de setmana. Bueno, ja que l'últim partit del Camp d'Esports va ser en victòria contra el Villarreal B, doncs ja si tornem en públic, doncs també, no? Celebrar-ho amb una victòria. No estaria malament, no? No estaria mal. Ara sí, Pol, la secció de Twitter Lleida. Doncs sí, anem a la secció de Twitter Lleida per explicar les opinions, no? Per veure els bons tuits que han fet els aficionats del Lleida Esportiu. No sé si comptar-lo com a aficionat el primer, perquè és d'Albert Esteve, perquè després del partit de Lleida 2 Olot 1, pues, volíem incluir, no? Perquè ara veiem que s'ha tornat Twitter. Feia una foto, se feia un selfie, aquells selfies típics de l'Albert Esteve, a l'oficina. Bon diumenge, ara no podem parar de treballar. I jugant al futbolín, I jugant al futbolín. Jo crec que això era obligatori. Jugant sol al futbolín. Que a mi m'haurà d'explicar aquesta nova modalitat com funciona. Bueno, el Mesco Jones, no sé si el coneixeu, li va comentar de que si el dimarts quedaven per a fer una patxanga. No, que ja li ha contestat? No, que ja li ha contestat? No ho he vist, la veritat, no m'he tornat a fixar, però mira, t'ho busco ràpid. No fa fit. Perquè a més, més enllà del fet de jugar sol, gairebé em preocupa més com ha fet la foto. Podríem trobar-hi múltiples explicacions. Té un bon mòbil, ha de tenir una habilitat, jo no en seria capaç. El següent tuit és del Mesco Jones, que comentàvem abans, que feia una foto al bombo, no? Era el que comentàvem i crec que bueno, s'havia de comentar aquí. Se veieu el bombo, al camp d'esports, no? Les afores del camp d'esports, i crec que era xulo comentar. No sé si voleu afegir alguna més d'aquests aficionats que van allí. Bueno, doncs això, que tenim de mèrit, sincerament. Anar allí, sí, jo interpreto que els jugadors i els entrenadors ho deuen agrair moltíssim, perquè es mostra que hi ha moltes persones que el millor pla que poden tenir una nit a la tarda és anar allí i sincerament me sembla d'agrair. Per cert, confirmo que Albert Esteve no ha contestat a la resposta del Mesco. Però seria increïble. Des d'aquí, si ens està escoltant, que no ho crec, ja ens invitarà un dia. El següent tuit és de la Laura Estadella, que diu: si es confirmés una lesió de Chavero, baixa importantíssima al Lleida. Al meu pare és un jugador imprescindible a l'equip. Ho vaig dir i ho reitero, treballant a l'ombra, picant pedra. Si no teniu res més a comentar, anem amb el següent, que és un mini resum, no, de l'Albert Escue, que diu: un doblet de Raül que ja en porta 8, dona 3 punts d'hora al Lleida Esportiu davant d'un bon Olot que ha merescut més. Es tractava de guanyar i s'ha guanyat, sense més. 25 punts i a pensar en el partit. Sí, jo amb l'Albert vaig estar parlant durant el partit, després del partit, perquè les nostres posicions són gairebé al costat durant els partits de casa i estàvem gairebé d'acord amb tot, que estava bé quedar-se amb els 3 punts. Jo vaig posar un tuit també personalment, vaig dir quedem-nos amb els 3 punts perquè si ens posem a parlar trobarem coses i ens posem nerviosos. Jo crec que al final t'has de quedar amb els 3 punts i prou. Segurament dels partits amb més consens que hi ha hagut aquesta temporada. Sí. I ja per acabar aquesta secció us portem un del Mesco Jones, que repeteix. No sé si us en recordeu,
no sé si us en recordeu de la samarreta del Nàstic de Tarragona que va fer amb Soriguer, de blau, us en recordeu, no? Sí. Doncs avui I tant, l'adjuntava amb la nova samarreta de Lleida Esportiu que comentàvem abans, de roig. O sigui que el Lleida Esportiu ha fet aquí un bon intercanvi, eh? Hem fet un change. Sí, hem fet un change. S'havia connectat, no? Crec que s'han vengat. Bé, doncs fins aquí ho deixaríem. Moltíssimes gràcies a Oriol, ha estat un plaer parlar amb tu. Plaer meu, i mira, he de dir que m'ha passat una cosa que no m'havia passat mai, que és que he set per primera vegada a la meva vida el més gran en una tertúlia. És una cosa... Ets un jaio. Sí, és una cosa a la qual no hi estic acostumat i que no porto massa bé, però bueno, suposo que... És qüestió d'anar al relleu generacional. Gràcies i fins la propera. Xavi, a tu també moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres avui i esperem que puguis repetir algun dia. També, clar, encantadíssim d'estar amb vosaltres, estan molt bé i si trobeu oportú tornaré encantadíssim. I Pol, com sempre, moltes gràcies per estar cada setmana aquí amb nosaltres. A vosaltres, als oients, com sempre, gràcies per escoltar-nos i esperem que hagi perdut l'Andorra i ens veiem la setmana que ve. Adeu. Adeu. Perfecte. Doncs perfecte, ja està. Molt bé. Bueno, Moltes gràcies. A vosaltres. Cracs. enhorabona per la feina que feu. Igualment. Apa! Adéu. Adeu. Singing from the rooftop. You know I'm sick and tired of drama, and I don't wanna waste a single day. Just came here today. 2, 3, 4, 5's on the stereo. It's a motherfucking homeless again. Mama, here we go. Em vaig enamorar. And I don't wanna wear pijama, and I don't wanna waste a single day. Just came here to play. 2, 3, 4, 5's on the stereo. It's a motherfucking Gomez again.